Ara sí, moltes gràcies, president, diputades, diputats. Doncs ara els presentem aquest informe referit a les despeses i ingressos del Banc de Sang i Teixits i, com sempre, vull agrair especialment la tasca que ha fet la Pilar i l'Oriol i tots els membres de la sindicatura. Per què hem fet aquesta fiscalització? Doncs, si tenim en compte quin és l'objectiu tan important que té aquest organisme, que és el de garantir a tots els pacients radicats al territori de Catalunya d'una manera suficient i segura l'accés a la sang, als hemoderivats, als teixits i altres productes biològics utilitzables en humans i al mateix temps promoure un bon ús de tots aquests components, per tant, un objectiu molt important, doncs és convenient, per tant, tenir evidència de la raonabilitat de la gestió de les operacions econòmiques, dels convenis amb tercers i de la contractació administrativa i de personal necessari per a l'activitat del Banc de Sang i Teixits que està prestant. Per tant, és el centre de transfusió que és l'autoritzat per a tot l'àmbit de Catalunya. Per tant, la seva importància l'hem volgut ficar per endavant. Quin tipus d'informe hem fet? Doncs hem fet, com han vist, un informe de fiscalització limitada que, per tant, s'ha centrat en les operacions econòmiques d'ingressos, en la gestió i el compliment de la legalitat i la contractació administrativa i altres instruments jurídics, per realitzar justament obres, adquirir béns i també les despeses associades. Hem fet la gestió i el compliment de la legalitat dels convenis i en les despeses associades i, per últim, la gestió i el compliment de la legalitat en la contractació de personal i en les despeses de les retribucions. Per tant, l'àmbit subjectiu és justament el Banc de Sang i Teixits, que, com saben, és un organisme que està adscrit al CatSalut, és una entitat de dret públic amb personalitat jurídica i que, per tant, opera sota el dret privat. L'àmbit temporal és l'any 2020. Per començar, per fer una mica per centrar el tema, quina és l'activitat que porta a terme el Banc de Sang i Teixits, com hauran vist, és qui rep, qui centralitza tota la donació de sang i a partir d'aquí el que fa és separar el que és els glòbuls, els hematies, el plasma i les plaquetes i per tant també elabora determinats productes a partir d'aquí. Per tant, l'activitat està centrada en la donació de sang, és a dir, tot allò que comporta la donació de sang, des de la planificació, la promoció i l'extracció, el processament, la preservació i la distribució pel que fa als productes que se'n deriven i una de les missions o activitat que fa és transfondre als pacients, tot i que la transfusió també es pot fer en els centres hospitalaris. Una mica per centrar-nos, hi ha 12 punts permanents que té el Banc de Sang i Teixits, té 12 punts fixos en tot Catalunya i, com saben, està ubicat a l'edifici Frederic Duran, on hi ha justament la tecnologia, els laboratoris i el que són els magatzems dels productes. 5 cèntims per veure la magnitud de l'activitat. L'any 2020, el nombre de donacions de sang va ser de més de 239.000 unitats. Destaca en el nombre de determinacions diagnòstiques les que es va fer, les elevades determinacions diagnòstiques que va fer durant la Covid per detectar si amb les proves PCR si justament es tenia el SARS-CoV-2, per tant més de 295.000 proves. També destaca el subministrament de hematies, plaquetes, etc., de tots els productes i, a més, té una unitat de cordó disponibles i registres de donants de mèdula. Per tant, aquesta seria, en general, l'activitat que ha desenvolupat aquest organisme. També voldria posar en valor que és un organisme d'excel·lència en tecnologia i així ara ho veuran pel que fa als ingressos, per ficar-los una mica. Els ingressos del Banc de Sangs i Teixits de l'any 2020 va ser de 112 milions d'euros. Si fem el còmput, en general, representa un 27% més que l'any anterior, però això m'agradaria desglossar-ho per què i veure què és el que hi ha, perquè si vostès veuen hi ha d'activitat extraordinària, justament per les PCRs, es va tenir uns ingressos de 23 milions. Això vol dir que s'hi va sumar a l'activitat ordinària aquesta activitat extraordinària. Una activitat extraordinària que també ens diu alguna altra cosa, que els centres del Siscat
va ingressar pel que va provenir dels centres del Siscat 73 milions, però d'altres centres de Catalunya, vol dir privats, 9 milions. Per tant, això podria ser o donaria indicis de veure on realment se fan les operacions més complicades per aquest volum de donació de sang en els centres del Siscat. Hi havia 805 treballadors amb unes retribucions de 35 milions i, per tant, posava èmfasi això que van ser els centres del Siscat els que van tenir més volum d'adquisició de sang. Una altra xifra clau que creiem que és important i rellevant és el benefici, que, com els deia, aquest benefici va ser de 13 milions. No és habitual aquest benefici perquè l'activitat ordinària va ser de 2 milions, només un 0,6 respecte a l'any anterior. Per tant, veiem que és molt estable l'activitat ordinària, però sí que l'activitat extraordinària va estar de 11 milions d'euros de benefici pel fet del Covid. I preguntaran per què, ja m'avanço. Perquè, òbviament, el preu que es va cobrar de cada PCR està marcada pel Real Decret 12/2020 i que marcava que el preu era 93 euros. Després va ser modificat per l'ordre 211/2020 en què va baixar el preu a 75 euros. Per tant, l'organisme va facturar allò que la normativa va dir i, per tant, en aquest cas es va produir un benefici d'activitat extraordinària. Què hem observat? Hi ha les observacions que considerem més rellevants i perquè vostès ja les tenen totes i, per tant, només per citar aquelles que creiem més importants. Les referides als convenis. Els convenis, com saben, o com han vist, representen el 58% dels ingressos per instruments jurídics i especialment procedent de l'activitat amb els hospitals. Què hem vist? Doncs que els convenis que regulen aquestes prestacions a realitzar o a rebre no s'acompanyen de la memòria justificativa, la memòria econòmica i l'informe jurídic que determina la normativa i que és un requeriment important. Pel que fa al servei de manteniment de l'edifici per 1 milió d'euros i subministrament de reactius per a fer determinades determinacions analítiques per 1,63 milions d'euros, es van realitzar a l'empara de resolucions de pròrroga de contractes en què el termini de vigència havia finalitzat. Si han vist les al·legacions, veuran que ells no és que ho confirmin, sinó que ells diuen que ho estaven planificant i, per tant, reconeixen que estaven en aquest procés de planificar aquests contractes. I, per últim, per posar una altra conclusió, que en diversos casos el Banc de Sang i Teixits va autoritzar despesa mitjançant contractes menors al mateix proveïdor i per al subministrament del mateix producte i, per tant, superant el llindar de la contractació menor establert en la llei de contractes del sector públic. Què recomanem? 3 recomanacions que entenem que són prou interessants i prou importants. La primera és que caldria signar, això no només el Banc de Sang i Teixits, sinó que caldria signar abans d'iniciar l'any les clàusules d'encàrrec del CatSalut al Banc de Sang per l'activitat a fer durant l'any. Que les tarifes dels productes i serveis que s'estableixen i que presta el Banc de Sang s'han d'establir a partir dels costos reals, en lloc de mantenir les tarifes històriques incrementades linealment segons les variacions dels preus dels concerts entre els hospitals i CatSalut. I, per últim, que caldria avaluar els resultats del compliment de les condicions d'execució dels contractes i convenis i que en quedés constància en un document. Bé, fins aquí tot el que volia resumir d'aquest informe i resto a les seves preguntes, suggeriments, etc.